Tres propostes de primer nivell aterraran a la capital garrotxina aquest semestre en el marc del cicle Jazz Olot, que arriba a la seva novena edició. El primer concert farà aixecar el públic de la cadira. Dani Nello i los saxofonistes salvajes, amb set músics sobre l'escenari, revisaran alguns dels temes de les grans figures del saxo. I en Dani el que fa és que recupera aquella música, aquell rock, rhythm and blues, que es va fer famós o popular entre els joves de la meitat del segle passat, dels anys 50, agafa els noms propis d'aquella època i els fa reviure ara en un concert que és realment delirant. El segon concert del cicle anirà a càrrec d'un dels trios de jazz del panorama musical de casa, el format pel menorquí Marco Mezquida, el saxofonista malagueny Ernesto Brignac i el bateria gironí Ramon Prats amb M.A.P. Cada un en el seu instrument escollirà els seus referents i entre tots en faran unes variacions del que s'anomena el free jazz, que no deixen de demostrar-nos el seu virtuosisme i la bona entesa que tenen entre ells com a músics. Per últim, la personal veu de Mariola Membrives, acompanyada de Jordi Bonell a la guitarra, Gorka Benítez al saxo i Massa Kamaguchi al contrabaix, farà el darrer concert del cicle d'enguany, el 13 d'abril, amb un repertori que va més enllà del jazz. És actriu, és cantant i és sobretot una artista flamenca, és llicenciada a l'ESMUC en flamenc i en jazz, i ens ve a presentar això, un concert de jazz que passarà pels molts estils, des dels tangos a una mica a tot arreu, amb aquest deix flamenc que la caracteritza. Les entrades per tots els espectacles ja estan disponibles a Can Trinxeria, a la taquilla del Teatre Principal i al web www.olotcultura.cat. També es pot comprar un abonament per assistir als tres concerts.